En surt aquest matí al bloc Sant Tomàs del barri tarragoní de Sant Pere i Sant Pau. A 8:45 del matí, els bombers han rebut l'avís d'una forta presència de fum a l'escala d'un dels 5 portals de l'edifici. Fins al lloc s'han desplaçat 5 dotacions que han confirmat la crema d'una muntanya de papers als baixos que ha escampat el fum per tots els pisos. A conseqüència dels fets, s'han confinat els veïns de 12 habitatges sense que s'hagi hagut d'atendre cap persona per inhalació de fum. Els bombers han procedit a ventilar l'espai i també s'han desplaçat fins a l'edifici 2 ambulàncies del Servei d'Emergències Mèdiques.